no, aquí hay problemas de audición. Y hablo Estem con el señor aquel de negro. aquí al casal de gent gran de la Torrassa per conversar sobre la història del barri. És la primera sessió, així que ho fem molt informalment, ens anem presentant. Sí, bueno, la primera sesión, pero lleva años aquí, yo de jovencita. ¿Cómo se llama usted? Carmen, María del Carmen Palomar. Carmen Palomar. ¿Cuánto tiempo lleva en el barrio? En el barrio, pues Viviendo. muchos años. En el principio estaba sin hacer el barrio, había 4 casas, 2 torres y poco más. Ya me casé aquí. ¿Y usted? ¿Cómo se llama? ¿Cómo es diu? Patrocinio Natal Manzanal, També porta al barri gairebé... también aquí en la Torrassa, hace 52 años. 52 años, Déu-n'hi-do. Soy viuda. Ara jo? Sí. Jo vaig néixer aquí. Ostres! Com es diu? Emília Solsona Martín. Entonces nací aquí. Família de la Solsona. Quin carrer? Salvador Seguí, que ha dit. No eren dels meus. Ara parlarem dels bombardejos. Sí, perquè tots eren al mateix poble. ¿Y usted? La centenaria. Yo voy, Laria. Ya. ¿Pero cuántos años hace que estás aquí, Laria? Hoy, ¿Desde qué año viniste? Más de 70. Más de 70 años. Sí, jo la conec amb els meus pares també de tota la Tiene vida. mi hijo 71 71, imagínate. 10 menos que yo. Yo tengo nietos con 27 y años. yo tengo 93. yo tengo 100. 100 años. Madre No, mía, todavía quina no. meravella. No, te faltan 2 días, te faltan 4 días. No cuentes mentiras. 4 días. Te faltan 4 días. El domingo. Vale, te faltan 4 días. Ya está quitándose años. El domingo hago 100 años. 100 años. Una maravilla. Lo que es que estoy sola. Gritaremos, no hay problema. De menos, eso. Ya te lo explicaremos, te lo explicaremos. Ya quisiera ya a los 100 estar solo. Nada más que... El día 9, Jo em dic Jordi Marín, jo vaig néixer aquí a la Torrassa. 94, ara jo. ¿A on? Molt bé. Jo vaig néixer al carrer Santiago Apóstol número 12. Sí, senyor. El que abans es deia calle Viena. Viena, era el Ostres. Calle Viena, sí senyor. Calle Viena, Calle Viena. Vivia al costat del Molet, o sigui, Vale. el conegut Molet. Pots dir els anys, si vols. No, jo el dia 10 faig 80 anys. 80. Pues jo tinc 93. Enguanya. También forma. Te ha hecho un chavalín. Coño, corre más que tú y que yo. I vostè? Jo em dic Consol Castillo, Consuelo, m'és igual, Consol Castillo, Montfort, i vaig néixer al carrer Salvador Seguí ara, General Borriel, quan jo vaig néixer. I vivia al número 12, i tota la meva vida aquí, després vaig cosir aquí, després, vaig anar a l'escola, vaig cosir, després em vaig posar una papeleria, fins que em vaig jubilar, o sigui, jo no m'he mogut de la Torrassa. La papereria Castillo, que ens estava ensenyant Carrer unes Pogrés. fotos. Carrer Pogrés, el número 109. Sí, ara no està ja, perquè jo ja la vaig deixar. El dia que em vaig jubilar, per això vaig estar fins al dia de la jubilació. Sí, sí. I la resta aquí presents, amics i amigues de la Torrassa i Collblanc. Está sordo también, ya decía yo que está sordo. ¿Que de qué para hacemos copas? ¿Del tuyo o del mío? Tengo 64 años y he nacido en la Florida. Bueno, Hola, jo em dic Roser, vic a Rascacels de Collblanc, a la carretera cantonada Progrés. Maco. De Puig i Gairal. Del Puig Gairal, ahir... Que ahir es podia veure. Ahir, bueno, però quan vulgueu venir us l'ensenyo, això rai. I bueno, el meu besavi era el vigilant del mercat quan es va fer i jo he viscut, tinc 56 anys i he viscut tota la vida al barri. Bueno, jo soc en Rafael Garra, vaig néixer aquí al barri, al carrer Ronda de la Torrassa 125, ja fa 75 anys, i porto tota la vida aquí. Porto tota la meva família. Tots portem la vida aquí. Sí, la veritat que sí, i bueno, ara estem intentant recuperar la memòria històrica gràcies aquí a la... I el Rafael va néixer al castell. Dintre del castell va néixer. El que és la casa de la Torrassa, Sí, i ara és el castell. però es tindrà que recuperar. Bé. Estem intentant, Ja ho sé, l'ajut està. ja ho sé. Vinga, Isabel. I continuem aquí amb les amigues i els amics. ¿Ya? Soy Isabel Jorrín, vine a Barcelona con 19 años y aquí me quedé porque conocí a un pájaro pinto que me enamoró. ¿Y dónde vives? En la calle Desamparados 84. El pájaro pinto, el Joan Pla. Sí, jo soc Joan Pla
Vaig néixer a les Cases d'en Borràs Sí, yo nací aquí. i bueno, porto 73 anys aquí. No, no, no. La Maria, Buenas. Hola. Pues jo soc Maria Fallanàs, tinc 69 anys, porto visquent a Hospitalet, entre Collblanc i la Torrassa. Aquest any que ve farà 50 anys. Bueno, somos I, de la bueno, misma i tierra, estic más o coneixent menos, doncs, a tota la gent que viu a la Torrassa arrel d'haver-me jubilat. I encantada d'estar en aquest barri. Jo tinc poca història al barri, però crec que sóc l'aglutinador més gran que hi ha al barri. Soc el president del casal i em preocupo per tot el que hi ha al barri, sempre, totes les coses que facin al barri, jo vull que el casal estigui pel mig. La primera oferta que van fer vaig dir, sí, cap problema, nosaltres ja buscarem qui sigui perquè vinguin. Jo soc de Castelló i porto vivint al carrer Mas 25 anys. Déu-n'hi-do. 25 anys. molt bé. Però bueno, no tenia connexió, ara és quan tinc connexió. Després de 3 anys que sóc el president del casal, ara és quan tinc connexió amb el casal. El casal de gent gran de la Torrassa al carrer Albareda. Carrer Albareda número 212. Molt bé. Crec que farem més d'una sessió i les que calgui. Mira, totes les que faci falta. He de dir que tots els dilluns Ah, però aquesta sala hem de portar pastetes, eh? Portarem pastetes. Portarem pastetes i podíem parlar. I podem fer... Vols que vinguin? Si voleu començar aquí, que estava dient que vostè ha nascut al carrer Salvador Seguí i estàvem parlant abans, així informalment, estàvem parlant dels bombardejos, on havien estat, que s'havia retirat ara la placa de davant de la Casa dels Cargols perquè això no era la ubicació exacta. Però que és que se la van emportar, si n'han que fer una altra, perquè aquella se la van emportar. Robaron No hi ha problema. Recentment. No, ja fa una temporada. Sí, que un dia passes i dius, on està? Sí, però estava incorrectament posada. Incorrectament posada. Jo vaig dir el dia que ho van fer, perquè Ramon Solsona és el que va fer el discurs, que també havia nascut en aquell carrer, és mort. Ja mort, Que era un cosí meu, també. I estàvem tots allà, ella, estàvem nosaltres, perquè clar, els que hem viscut la vida... Estaven les meves filles. Sí, estaven elles i les seves filles. I vam dir, no és aquí on correspon posar aquesta placa, és a tal lloc. I van dir, ai, doncs nosaltres, mira, l'hem posat aquí. I va ser d'aquesta manera, perquè ella era més testic que ella, impossible. Si encara van a casa seva, encara es nota on va caure. Sí. Que no venien més. Vostè deia que havia caigut precisament al seu carrer, al carrer Salvador Seguí. Però casa seva. Vol parlar una miqueta sobre això? Era General Moragas, abans. General Moragas. Quan va caure la bomba era General Moragas. Però explica-ho que va caure a casa teva, casa Sí, teva. casa meva, número 34. Casa dintre de casa seva. Salvador Seguí, 34. Sí. Recorda aquell dia, parlem una miqueta. Sí, pues era la víspera de Sant Jaume. Era a les 2 o 3 de la matinada. No, si no le toco, Quan van hay de montones. I jo aquella nit m'havia anat a dormir a casa d'una tia meva que estava a Mastar i tenia un... I el seu home s'havia anat a despedir dels sogres a Sagunto. I me vaig anar a dormir amb ella, al carrer de la Iglesia, que era el carrer Boada, ara l'han canviat el nom. Mira. Quina edat tenia? Quan... Jo 11 anys. 11 anys. I estava a casa amb la resta de família? És que la meva mare havia mort d'una pulmonia. I llavors van vindre els pares del meu pare. I la iaia es cuidava a nosaltres i la cosa. I llavors van sentir soroll i la meva àvia pobreta va sortir a la porta, què passa? I quan va caure a la cera, no dintre de la casa, a la cera va. I la va agafar, va fer. I el meu pare va morir asfixiat. I l'avi, veu que de la mateixa any de la bomba va tirar sota el llit i es va salvar. Per ficar-se sota el llit? Sí, ell es va salvar. Perdona, jo havia sentit dir que aquesta bomba que va caure aquí, és que quan va caure la metralla, que va sortir tota la gent que estava allà, va reconèixer a la paret, van quedar tots ferits. I de l'escala del costat que estava un noi, això m'han explicat, que estava un noi que es deia Diego i va morir. I després una senyora, que es deia la Primitiva, també va morir.
No, jo no hi era, la meva mare estava amb estat, em sembla, de mi, llavors. Però els meus pares són els que van anar a buscar-los amb ells, perquè érem família, érem del mateix poble, família, i van anar allà. I se'n van salvar els meus perquè van dir marxeu, marxeu, que l'abuela encara s'està vestint. Jo me'n recordo que sempre em deia el meu pare i la meva mare això. I els meus pares no van arribar a la plaça Espanyola, que ja va caure la bomba. O sigui, els meus es van salvar perquè tenien que salvar-se. A la plaça Espanyola hi havia el refugi. Sí. Bueno, hi havia diversos. No, teníem, al carrer teníem, Hi havia molts refugis. Sí, llavors. al carrer les cases feien el refugi, perquè la terra era forta. Sí. La terra era forta. I molta Era gent... forta. Sí, se feia... A més que aquí hi havia molts horts, nena, al carrer teníem els horts i les patates i tot això, els meus pares treballaven. Això, el meu pare treballava a la Farga. I després també hi ha un refugi, que era on la meva mare va estar, perquè el meu pare va marxar a la guerra i va estar, era el número 16, que la meva mare, com que estava en estat i sola, i veia tercer pis, van dir, baixa't aquí, Consuelo, que estaràs aquí amb nosaltres. I van fer allà el refugi, a l'entrar una miqueta així perquè estigués la meva mare. I jo vaig néixer. Llavors, com que vaig néixer en aquella casa, els fills de la casa, un era el meu padrí i l'altre el meu niñero. Que si estiguessin aquí ho podrien explicar el Ricardo i el Cisco, ho podrien preguntar, perquè hem estat sempre junts, o sigui, no ens hem mogut ningú d'aquí, però els dos se m'han mort, però fa poc temps. El que allà a la universitat, d'allò del metro, van fer, fa 3 o 4 anys, van fer tota una exposició. Sobre els I el meu refugis. net, geòleg, em va dir, ja, vés a mirar. I estava el meu pare, la meva àvia, també posats allà. Hi havia molta gent morta, van explicar. Ho van fer perquè molta gent que no sabien què havia passat amb els seus parents, ho van veure allà. El Rafael estava comentant que s'hauria de reconèixer d'alguna manera amb els noms i cognoms aquestes persones del barri que van... Si es fa la placa, es posi els noms de les persones que van morir sota aquella bomba. Te pot donar dos, segur. Al carrer nostre van morir 4. Sí, jo el cognom de la primitiva no sabia, el cognom no el sé. Sí, la primitiva. Però el cognom no, que no me'n recordo. El segon nom no. Jo tampoc ja no el sé. Però pots saber, n'hi ha família aquí encara? La casa, ella va morir i l'home se va quedar, i una gent van viure amb ell, i després es va morir. I després es va morir i no més aquesta casa. Bueno, però es pot saber. Segurament hi haurà algun escrit o alguna estadística. Jo al carrer Mas sé que va morir bastanta gent. Sí, això és el que explicava el meu pare, que la metralla, quan va estar allà, la metralla va fer així, i llavors que tots els que estaven per allà van caure com... És que el carreret era tan estret que va passar tot arreu. El meu pare ho va veure, estava allà. Home, clar, si vosaltres també estàveu allà. Vivíem allà mateix, sí. Ells també vivien allà mateix. La metralla, quan va caure la bomba, va fer així, com una vànus, i van caure tots els que estaven per allà. Ja no vam poder deixar mai. No van ser les 3 úniques que van caure aquí a la torrassa. Que és el que anaven de fugida. El meu pare explicava que anaven de fugida. I com que a la plaça Espanyola, a mi m'ho havien explicat els meus pares també, a la plaça Espanyola, on jo vaig tenir la papeleria, aquella cantonada, allà estava la CNT i la FAI. I anaven a buscar explicar pels meus pares, que jo no havia nascut, però a mi com que la història m'agradava, doncs meus pares m'ho explicaven. I encara fa pocs anys encara es llegia... Fugien del port, de la Barceloneta, anaven fugint. I per treure el pes de sobre... Van anar tirant. Van anar tirant el que li quedava. I van caure aquestes 3. On els van sembrar el van llançar. Sí. Per treure el pes i fotre el camp. Doncs aquest és un dels temes a reivindicar, i el dels refugis, que estàveu recordant que el barri número 16, estava ple de refugis. No vaig néixer en una clínica, però vaig estar allà sempre. Fins que el meu pare va tornar de la guerra i tot això, el meu pare em va conèixer, que tenia quasi un any. Al carrer Santiago Apóstol número 11 hi havia un refugi que després, quan van construir una finca, jo de nano vaig entrar dintre i feia por, de veritat. I allà treballava el meu pare i altra gent, tots els del barri fent el refugi. Allà vivia el tio Cesario, també van fer un. Sí, bueno, el número 16 era el meu padrí, bueno, després va ser-ho, clar, jo em vaig criar amb ells, perquè el meu pare estava a la guerra i bueno, tot això. I llavors, doncs clar, l'un era el meu niñero perquè sempre... I ell ha arribat a venir aquí perquè no fa tant que és mort, I llavors, clar, sempre em deien el mateix, allò és el refugi. I quan aquesta casa, clar, era una planta baixa i un piset, van voler-ho fer,
van tenir que tapar tot allò, doncs no van posar allà Sí. runa i runa i Per coses. omplir-ho, el I amb pitjor una també. altra, bueno, i una d'aquestes bombes que va caure sense explotar, expliquem-ho també, estaven jugant el que era el meu padrí, o el meu minyero, un dels dos, amb el Ramon Solsona, van trobar una cosa, van anar jugant Cosa de canalla. i li va explotar i li va tallar la mà, Tallar el la braç, bomba, sí, el braç. la mà, La mà, sí. la mà dreta, perquè era cosí meu i ho sé. I el Solsona, El Solsona, el Solsona feia de traspunt al Club Pimpinela, on fèiem teatre. Sí, i després a Feia de l'altre traspunt. i va fer de mestre al col·legi que jo vaig anar després, que ells em van fer I jo feia de xispa I li al va Club tallar, però Pimpinela. la bomba, una bomba, doncs, que van caure, el que dius, van caure per allà, en aquell carrer, els crios, jugant al carrer, la van agafar i la van posar, tenien, abans, per rentar els plats tenien una cosa així, com una cosa molt gran, jo me'n recordo després que havia passat això, perquè jo em vaig quedar... I llavors ells estaven jugant amb allò, explota i li talla la mà. Però així... Jo vaig assistir un dia a la regidoria que van estar parlant de tots els refugis que hi havia aquí a la Torrassa. Hi havia molts. 30 no sé quants van. Sí, moltíssims. La Iris Teruel va presentar aquest estudi Que fa se poquet. la van fer ells mateixos, no va vindre ningú. Sí, no, un pare perquè la meva mare gent del estigués carrer allà. feien el refugi. Sí, senyora. Aquest que dic jo, del carrer Santiago Apóstol número 11, el volien fer comunicar amb el de la plaça Espanyola, no van arribar. Però no es va arribar, No es va arribar, volien fer-lo comunicar per tindre una fugida, però de totes formes jo quan vaig entrar, no sé, potser tenia 15 anys, vaig entrar i només entrar feia dues bifurcacions, que anaven a la planta baixa de la casa d'aquí i de la casa d'aquí, després continuava, o sigui, de les plantes baixes aquelles directament hi entraven al refugi. Jo sí que me'n recordo perquè vaig entrar jo. Jo el del carrer, el del 16, que eren els meus padrins, era recte, jo me'n recordo després quan van fer la casa, que també vaig anar, i llavors donava amb el carrer Claret, però no va acabar de donar, que allà era on venien el petroli... El carbó, la forca de les boles. Que O sigui, Pues allà. En aquesta de l'Iris, que va fer la xarra, La Iris Teruel, sí, només parlava dels refugis. Que a l'oficina que hi ha a la plaça Espanyola de la Caixa, allí n'hi ha un. A casa del Salva. Sí, el Salva. A casa del Salva. El Salva, el peluquer. El peluquer, sí. Hi ha una altra Salva davant. No, perquè tenien com un pati al davant i la casa estava al fons del pati. I aquest donava al carrer Llobregat. Perquè aquell ja donava al carrer Llobregat. Perquè després n'hi havia el que n'hi havia al costat de la font, que possiblement encara podrem intentar recuperar, que donava cap a la Iglesia Vella. Ja. Cap allà al carrer... A la Iglesia Meva és el carrer Viena, cantonada Mitjó, ara. Jo vic Tornava per allà, allà. aquesta plaça espanyola. A veure si podem celebrar que puguem entrar a veure un on van fer refugi. el pont. Pont del metro. Del metro. Perquè el metro primer només anava a la Bordeta. Se'n recorda d'això encara? Anava a la Bordeta, i després el van posar fins a Santa Eulàlia. Però no el van posar al pont ni res. I allà passava la gent i passaven i va morir molta gent. Clar, perquè Al passaven carrer pel nostre va morir una persona. I el rec també. Estiraven per un terraplèn campany per arribar a agafar el metro. El rec, quan us banyàveu allà i se va morir un veí nostre, Jo me'n recordo quan el vam fer, Quan el meu pare va vindre de Castelló, que també, clar, ells també són de Castelló, i el meu pare també, i van venir... El mateix poble. Clar, el mateix poble. I van anar a parar tots al mateix lloc, com aquell que diu el Benajes, tots van anar a parar tots allà. I el meu pare llavors era quan van anar treballant i feien el pont. Jo, vaja, això és explicat-me. El meu pare va vindre aquí quan feien l'exposició. Sí, el 29. A l'any 29. No, l'exposició abans, carinyo. A l'altre. Jo vaig néixer el dia 26, l'any 26, Panola, si em vols. i el meu pare era solter. Vale. El meu pare també va venir solter, els meus es van casar a la iglesia de Sant Ramon, perquè aquesta no està... No, Però jo puc dir que els meus pares van vindre pels càlculs que he fet sobre el 1917-18. Van vindre a la Torrassa. Va vindre la meva mare, el meu pare i la meva àvia. Van vindre solters. Es van casar. Però saps on es van tindre que casar? A la iglesia que hi ha darrere de la cotxera dels tramvies de Sants. Perquè aquí no hi havia res, això era una muntanya i un camp. Sí, no, aquí no hi havia. San Ramon no existia, la iglesia d'aquí tampoc. Aquí n'hi
hi ha una història que Sant Ramon sí que existia, L'any 16, no, l'any A la 17. capella, a la capella que hi havia A la iglesia carretera. no, a mi la iglesia no. Però l'any 17 no, No, l'any 17 no. L'any 17, Va néixer el 26. jo estic parlant de l'any 17 18. L'any 20... El metro sense el pont del És que és de metro. l'any 30 que ja església, per això ho dic que no. Que l'havien batejat a la capella, però la capella era sufragània. L'estació del metro de Moreda, el pont encara no està. Quan baixàvem avall... Es van fer abans de la guerra. Sí, a l'any 23, sí. El pont d'en Jordà? No, d'aquí. Algú és ja. 32. És quan el metro el fan abans. Sí, No, o sigui, nosaltres el baixàvem metro, no? pel pont que hi havia, que estava al rec, i passàvem a baixar a Santa Eulàlia, Feu pel pont aquí. aquell. El rec que era el canal de la infanta. Sí, Sí, que allà es van ofegar molts nanos del barri, perquè se n'anaven a banyar-se allà i es pensaven que no i allà es quedaven. No, el problema que tenia és que el canal de la Infanta venia d'allà, d'Hospitalet, passava per sota la via i anava a l'altre costat. I al fer aquest sifon, Hi havia molta aigua. sifon, els nanos es fotien i quedaven allà. Quedaven allà. Per això es morien ofegats allà. Un de sobre de la Pel meva sifon aquest botiga, que feia al passar per sota la via. on jo vaig tenir la botiga, el nano de dalt es bufava. Aquí encara es veu la casa d'en Jordà. Sí, La casa d'en Jordà. Torre, que deia. la torre, és que jo no es tenia que haver Estava tirat. aquí en l'Hospitalet. El pont és de l'any Jo quan vaig 35. veure que la tiraven, 35. El pont és de l'any 35 i el metro l'inauguren el 31 o el 32. Ja que el Rafael ha tret... Aquest és la culpable. Ja que el Rafael... estàs de sevillanes, oi? No se va bailar. Ja que el Rafael ha tret el tema de la casa d'en Jordà, que estava començant a dir Sí. aquesta casa no l'haurien d'haver No la tirat. tenien Parlem una que miqueta tirar. de la casa De d'en cap de les Jordà. maneres, jo quan vaig veure que tiraven, jo deia, però què fan aquesta gent que tiren a aquesta casa? Passa com l'altra, que hi ha cantonada Campalans. Sí. També. Jo no es té que tocar mai. La casa Bolera. Casa Bolera aquesta. Però aquesta ja està catalogada. Està difícil que la tirin. No, la Bolera no la tiraran. Bueno, però aquesta no la tenien que haver tirat. Bueno, hi Home, havia per favor. una més amunt, que havia sigut un col·legi, Sí, que aquesta la van tirar. Hi havia l'horitzó. Sí. sí. O sigui, Un col·legi, tot. precisament on hi havia, quan tu surts de les entitats i vas amunt, al segon bloc de pisos, Sí. on hi havia el passadís per on passava la gent per baixar en lloc de passar al pont. Sí, de peatge, aquell era de peatge, Sí. havia que pagar. Pagaves. Sí. I llavors, una mica més amunt, Sí. on hi havia un col·legi, que era una torre molt maca, tenia també una cúpula, i allà n'hi ha un escrit que parlen que es van reunir la gent del barri, els pares dels alumnes, amb el professor, perquè l'Ajuntament els hi permés fer un refugi. I aquest escrit ja està. Aquesta història ja ja no. Ara, la torre aquesta que van tirar, com es deia? Ara no recordo. Estàveu parlant de Can Jordà. De Can Jordà, això. La torre aquesta, jo vaig començar a treballar d'aprenent d'electricista i vaig anar amb el meu jefe a fer una reparació i vam entrar en aquesta torre. Era molt maco. Era preciosa. Un pati amb una font, bueno, vam estar allà fent unes reparacions, allò era maquíssim. I saps què passa? Que el Jordi era una família que... Quants germans éreu? Uns quants. 7. I què passa? Pues entre ells ja feien guerres... Feien de tot. Es feien de tot allà. I després de la guerra, bueno... Això A més ja tremolàvem, a la família Marilla tremolàvem. Home, És que no. no, el meu pare era molt conegut i llavors el fill del Marín, el fill del Marín, pues Marín, hem quedat tots Marín. ¿Y ustedes qué recuerdan? Muchísimas cosas, seguro. Cuando nos joden, Sabeu qui seria? Expliquen. pero de la guerra, al camp de la llum. de la vivencia, de la guerra, Aquesta foto és una incògnita. lo que me Pero han más contado tarde. mis hermanos mayores. No lo voy a Expliquen. ¿Cómo llegaron aquí? Lo que les habían explicado. Me mataron a toda la familia. Estaba en un pueblecito de Santander. Me dejaron a la ruina. Un pueblecito de Santander. Y ahí también había, bueno, pues echábamos lo del campo, lo que hacíamos. Ja havies començat a dir. Bueno, a l'Iniesta, Después quan murió van fer mi la fàbrica, padre també y van ya trobar acabó. es van trobar tots els... La llegada aquí, ¿qué Esa hicieron renovació cuando llegaron? Llegar aquí con una hermana. Con su hermana que estaba en Torreveja. Perquè és l'estil és de la Torre Eiffel, I la el forma de treballar. La torre quedava.
Y entonces ya fue cuando yo me vine. El de la Torre Eiffel, ¿no? Sí, yo Haremos más sesiones, siga hablando y con cada una de ustedes. Trabajé 3 años en la fábrica, después me casé enseguida y luego cosiendo, que es lo que he hecho muchos años. Es que aquí en la Torrasa había muchas modistas. Sí, señor. Muy bellas. Y la sabíamos- Conchita. Sabíamos hacer trabajos manuales, de todo. De la Conchita. Y aquí